s'aflama, significa que el valencià és la llengua de la nostra terra. Significa que tots hem d'estimar-lo i hem de parlar-lo sempre. En valencià van parlar i van escriure persones importants. Per exemple, Joan Roís de Corella i Joan Vinyoli, dos poetes separats en el temps, però units per la llengua, que són referent d'un poble que s'estima la cultura. El valencià ha de ser la llengua de tots nosaltres. No importa si hem nascut ací o si hem vingut de fora. No importa d'on van vindre els nostres pares o si som d'ací de tota la vida. Ara ha de ser la nostra llengua. Ha de ser la llengua de classe i també del pati. La llengua en què llegim, en què escrivim, en què mirem la televisió, en què entrem en l'ordinador, en què cantem. La llengua en què ens relacionem amb les nostres amigues i amics. La llengua d'ara i del futur. La llengua de la infantesa és la llengua dels sentiments i de les emocions. Donem per tant la benvinguda al nostre col·legi, a la flama del Correllengua i a tot el que ella significa amb un crit ben fort. Visca el Correllengua! Visca! Sempre teua la teua llengua. Construiré 1000 ponts, construiré 1000 ponts 1000 vegades. Sols per estar amb tu. Sé que visc en els teus pensaments, quan rius, quan mires, quan abraces. Hi ha moments que em parles poc o em calles. En ocasions, les paraules són escasses o penses que no em necessites. Encara que no m'escoltes o que fins i tot. Arribem a oblidar de menys m'importa. Perquè el que realment importa, el més poderós, és que des de la primera paraula fins a l'última sempre estaré al teu costat. Un moment. Sempre és teua. La teua llengua. La teua llengua. Construiré 1000 ponts, 1000 vegades, sols per estar amb tu. Sé que visc en els teus pensaments, quan rius, quan mires, quan abraces. Hi ha moments que em parles poc o em calles. En ocasions les paraules són escasses o penses que no em necessites. Encara que no m'escoltes o que fins i tot arribes a oblidar-me, no m'importa. Perquè el que realment importa, el més poderós, és que des de la primera paraula fins a l'última sempre estaré al teu costat. Sempre teua, la teua llengua.